Avui, el Sabadell posa punt final a la temporada 2021 jugant-se a la salvació en 4 camps alhora. Per facilitar-vos la feina, us adjuntem un enllaç on podeu trobar totes les combinacions que donarien la permanència al centre d'esports, perquè efectivament l'equip d'Antonio Hidalgo arriba amb vida enduva, però sense dependre de si mateix. Caldrà guanyar i esperar un parell d'ensopegades dels rivals més directes, el Corcón, Lugo i Logroñés, o empatar i esperar un miracle. Serà, com dilluns passat, una nova nit en què ens faltaran ulls per estar atents a tot. No hi ha res més que el partit nostre. Hem de guanyar el nostre partit. No hi ha res més. No podem pensar en una altra cosa perquè l'altre no ho podem controlar. Ens hem de centrar en que hem de guanyar un altre partit i hem de ficar totes les energies en sortir a tope el diumenge a Miranda, igual que vam sortir contra la Ponferradina. Crec que tenim que pensar en treure els 3 punts i, com he dit abans, quan acabi el partit mirarem els resultats. Doncs això, els jugadors del Sabadell estaran ben centrats en fer la feina contra un Mirandés que no juga res, però que es vol acomiadar amb un bon regust. A Ràdio Sabadell, en canvi, estarem pendents de tot i al moment. A partir de les 8, prèvia especial d'una hora abans que a les 9 arrenqui l'última jornada. I fins aquí les prèvies d'aquesta temporada. Ens retrobem a la jornada 1 de la Lliga Smartbank 2021-2022.